Ja he vist a la companyia de teatre Ponent ha duit a terme aquest cap de setmana a l'escenari de Can Ventosa una obra, la història de tres pingüins. A l'Arca, a les 8, està basada en el text d'Ulrich Hupp, que es va convertir en un èxit immediat i que va aconseguir el Premi de Teatre Infantil a Alemanya el 2006. Explica la història de tres pingüins que reben dos bitllets per a pujar a l'Arca de Noé. Es tracten amb humor i amb filosofia temes com la culpa o l'amistat. L'obra està dirigida per Neus Torres.